Som qui som per als moments bonics, com aquest. Sobretot pels moments de riure, de felicitat. I aquí ve el segon acte d'aquest concert. Recorda qui ets. Fets de trencaclosques, un llit per compartir. De vegades, si està bé, somrius. On és el llibre d'instruccions perquè girin igual dos mons? Quin cable és el que haig de tallar? Perquè no arrasi la ciutat. I aquest estiu jo moriré. Molt em temo que jo també. Doncs em pensava que era l'únic, ja ho veus. Deu ser cosa de l'univers. Però no em diguis això, amic meu. No podré creure més en res. Deixa'm que puntualitzi només un moment. No ho deia pas jo literalment.